Sí, bona tarda. Abans d'entrar en el punt, traslladar també les nostres condolences a les víctimes i familiars de la desgràcia del País Valencià, així com a totes les persones afectades per la situació que estan patint. Per una altra banda, doncs benvinguda Sergio, benvingut amunt. Treballarem plegats, segur moltes coses. Entrant amb el punt que estem abordant, nosaltres celebrem que per fi disposem d'aquest nou pla intern d'igualtat, però ara bé, com també hem dit en anteriors ocasions, en aquest ple o en diferents comissions, anem tard i podem entendre que en aquest procés i en els últims anys hi ha hagut situacions molt greus i evidentment no volgudes que han fet que s'hagi quedat aturat, però és que l'anterior va finalitzar el 2017. També és cert que falta personal al Departament de Recursos Humans, a les quals els agraïm la feina, com a les tècniques d'igualtat i com als sindicats que hi han participat. Aquest pla disposa d'una diagnosi de la situació actual de l'Ajuntament, les corresponents conclusions i possibles àrees de millora. També es detalla la vigència de l'actual, el seguiment que se n'ha de fer, però parteix de diferents mancances al nostre parer. Es detallen els objectius i les mesures, però no les accions concretament, i per tant creiem que és un pla que ja neix coix. I a més no hi ha partides pressupostàries assignades a moltes d'aquestes mesures i si no disposem d'aquest pressupost per portar-les a terme no es pot garantir la seva execució per molt que diguin que les dotaran a poc, que treballarem amb els romanents modificacions de crèdit de l'any vinent un cop s'iniciï el procés de cadascuna d'elles. Evidentment que és necessari un pla intern d'igualtat, igual com ho són els diferents plans d'igualtats dels ajuntaments. En una intervenció que m'ha precedit és evident que hi ha un desconeixement del que és el gènere i del que suposa un pla d'aquest tipus, de la necessitat de disposar-ne i de tenir-los actualitzats, perquè sí, és veritat, hi ha una desigualtat real entre dones i homes, hi ha una desigualtat de gènere i evidentment que s'ha d'incloure aquesta perspectiva de gènere i com també ha comentat un altre company, les desigualtats han quedat plasmades també amb aquesta diagnosi tant perquè fa sous com en quines càrregues tenen tant les dones com les dones, treballadores i treballadors d'aquest Ajuntament. I igualtat no és només la conciliació, evidentment que són moltes altres coses. La necessitat de disposar d'aquest pla intern és evident, també la necessitat de que molts partits en disposin també, que estaria bé que sabessin i posessin mesures en aquest sentit. Però pels temes que hem dit de no estar dotat pressupostàriament i que creiem que hi ha certes accions que haurien d'estar detallades i no hi són, el nostre vot serà abstenció. Gràcies.